I molta atenció perquè ara coneixeran el nen de 10 anys de Perpinyà que ha sorprès tothom a França per cantar en català en un programa de màxima audiència a la televisió. Tant com quedarà una alè de vida, tant com quedarà una gota de sang. És en català? He pres aquesta cançó amb els meus pares, tots dos hem decidit de prendre aquesta cançó perquè volia cantar aquesta cançó per al meu país i volia honorar el Jordi Verd. Se posa al piano i canta tant que me quedarà. I és que va conèixer el treball del cantautor pel seu avi en qui eren amics. Avui li recorda històries envoltant de la família que ens expliquen han rebut trucades de tot arreu després de veure'l cantar en català. La repercussió de l'actuació ha sorprès a tota la família i el protagonista també, que als seus 10 anys té les coses molt clares. Jo pensava que havia de cantar català i ja està. No, perquè hi ha tant de ràdios i tu saps que m'he preguntat totes aquestes qüestions. Preguntes, algunes de les quals ens respon la directora de la Bressola, que té el sistema d'immersió lingüística i on en Maxim va aprendre el català. Perquè ho he vist circular molt a les xarxes socials. Oh, això és al sud, no hagués pogut passar, o això és a l'estat espanyol, no hagués pogut passar. No podem comparar, són dues situacions en aquest aspecte molt diferents. I hi ha un no reconeixement del català, un no reconeixement de les llengües regionals. Doncs si no hi ha reconeixement, de fet, no existeixen. Com que no existeixen, poc importa el que facis. Perquè no ens pensem que bé l'estat francès finalment ho permet. No. L'estat francès no ho sent. L'estat francès no ho sent. Els que sí que el senten i no es cansen de sentir-lo són molts dels que es van emocionar, com la seva família, que avui ho recordava. Sion Birrun, TV3, al Soler. 10 negrets és la novel·la de més èxit d'Agatha Christie, adaptada en moltes ocasions al teatre i al cinema. Doncs bé, per no ferir sensibilitats, a França han decidit modificar-ne el títol. Ara es dirà Eren 10. A més, s'eliminarà del text qualsevol referència a la paraula negre, que apareixia 74 vegades. Al Regne Unit el títol ja es va canviar fa anys i als Estats Units es va publicar des de l'inici amb un altre nom. CaixaBank t'ofereix els esports. Al Barça s'ha obert una etapa nova des que Messi ha demanat al club d'anar-se'n. D'això en fa poc més de 24 hores i, de moment, el més calent és a l'Aigüera. Sense anar més lluny, dilluns comença la pretemporada. Maria, amb Messi o sense? En principi, amb ell, perquè diumenge hi ha proves PCR als jugadors i dilluns el primer entrenament a les ordres de Ronald Koeman, i si no hi ha cap novetat fins llavors, Messi hi serà. L'argentí va fer arribar al club la petició de marxar ahir a la tarda i des d'aleshores públicament no ha obert boca. Per part del club, l'endemà de la notícia bomba li ha tocat per al cop al nou secretari tècnic, el substitut de Vidal, i Ramon Planes ha dit això.